Hola, què tal? Molt bona nit. La majoria d'embassaments de la conca interna estan per damunt del 90% de la seva capacitat. Tot i aquest bon nivell, els embassaments han baixat un 2% de la seva capacitat en l'últim mes, degut a les poques pluges del darrer mes. En parlem de seguida, però abans altres titulars al sumari. El comitè d'empresa del Consorci Sanitari creu que estem en un moment decisiu per la defensa de la sanitat pública. La plantilla de l'hospital continua concentrant-se diàriament contra les retallades. Prodis ha estrenat una furgoneta que ja fa dies circula pels carrers. L'adquisició ha estat possible gràcies a les 500 microdonacions de 30 euros. El Cinema Catalunya recupera Alien i l'Octavo Passajero dissabte a les 10 de la nit. Es tracta d'una còpia en alta definició, amb versió original subtitulada i amb algunes escenes inèdites. El Terrassa Futbol Club té una prova de foc aquest diumenge al camp del líder. El conjunt de David Pirri posarà a prova la fortalesa de l'Ascó. Tot el que no sigui sumar els 3 punts podria posar en perill les aspiracions egadenques de cara al play-off d'ascens. Els equips juvenils del Club Deportiu Terrassa i de la Gara han rebut aquest dijous un merescut homenatge dels seus clubs, després dels títols aconseguits al Campionat d'Espanya femení i masculí, respectivament. Els 3 embassaments que abasteixen Terrassa, el de l'Avaell, Sant Ponç i la Llosa del Cavall, es troben per sobre del 93% de la seva capacitat. El nivell en general de tots els embassaments és bo, tot i haver baixat una mica en l'últim mes. Els embassaments de les conques internes se situen en l'actualitat en el 91% de la seva capacitat, 14 punts més que ara fa un any, segons l'Agència Catalana de l'Aigua. Tot i aquest bon nivell, els pantans han baixat un 2% de la seva capacitat en l'últim mes. Això es deu a l'escassa pluviometria dels darrers 30 dies i al descens de les habituals demandes de l'hivern. Amb l'actual volum de reserves, l'abastiment d'aigua està garantit pels pròxims 16 mesos. El sistema Ter Llobregat, per la seva banda, se situa a més del 93% de la seva capacitat de mitjana, 16 punts més que fa un any quan assolia el 77% de la seva capacitat. Per pantans, Susqueda és l'embassament més ple de tot el sistema, malgrat que la resta tampoc es troben en una mala situació. L'Avaells, per exemple, està ple en el 93% de la seva capacitat, Sau amb un 87%, Sant Ponç arriba al 96% i la Llosa del Cavall es troba en el 97% de la seva capacitat. Amb aquest volum d'aigua, incloent-hi els altres sistemes, les demandes estan garantides pels pròxims 16 mesos. No obstant, cal tenir en compte que l'aigua a Catalunya és un recurs condicionat pel clima mediterrani, el qual alterna llargs períodes sense pluja amb precipitacions intenses i de curta durada. Terrassa està patint avui les temperatures més baixes de l'hivern i seguirem igual durant almenys 2 dies més. Des de la companyia Mina Pública d'Aigües ens donen unes recomanacions per evitar que es gelin les canonades i ens quedem sense subministrament. L'onada de fred siberià que ha arribat a Catalunya després de l'episodi de nevades de dimecres ja s'està notant a tot el país i també a Terrassa. Aquesta passada nit hem tingut les temperatures més baixes de tot l'hivern. A tota la ciutat ha glaçat i el termòmetre s'ha situat per sota dels 0 graus. A diverses zones s'ha arribat al grau o 2 graus negatius i en alguns casos, com a les fonts, els termòmetres han marcat fins als 3,4 graus sota 0. A la comarca, el fred siberià també ha fet caure les temperatures ben per sota del 0. Vacarissa s'ha llevat aquest matí amb uns gens menyspreables 6 graus negatius. El Parc Agrari de Sabadell no s'ha quedat enrere, 3,9 graus sota 0. A Castellbisbal i a Rellinars també han arribat els 3 negatius. La previsió és que les dues properes matinades siguin igual o més fredes, fins i tot, i que les glaçades puguin produir-se arran de costa. Davant d'aquesta situació, Mina Pública d'Aigües de Terrassa recomana deixar una aixeta oberta amb un petit rajolí per evitar problemes a les canonades, abrigar els comptadors amb papers de diari o amb materials aïllants. En cas de rebentament d'una canonada, tancar alguna de les aixetes de pas. Si s'ha gelat la canonada o el comptador però no han rebentat, es pot provar d'escalfar-los amb aigua calenta o projectant aire calent. Música.
Nova concentració de protesta aquest migdia davant l'entrada principal de l'Hospital de Terrassa. Els treballadors, convocats pel Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari, protesten contra les retallades i per la pèrdua d'un 25% del poder adquisitiu, entre d'altres reivindicacions. Des del passat 15 de gener, el Comitè d'Empresa del Consorci Sanitari de Terrassa manté concentracions diàries de 10 minuts per protestar contra les retallades i en defensa de la sanitat pública de qualitat. A l'entrada de l'hospital s'hi ha aplegat aquest divendres personal amb pancartes, xiulets i megàfons. En aquesta ocasió s'han sumat els iaioflautes, la Federació d'Associacions de Veïns, la Plataforma en Defensa de la Sanitat Pública, personal de Mútua i Parc Taulí, la plataforma Tu no eres de Terrassa, sí, i alguns representants locals i diputats d'Iniciativa per Catalunya Verds, perquè és un moment decisiu en aquesta lluita, diuen. De fet, l'empresa els hi proposa recuperar les 14 pagues i el comitè ha presentat aquest dijous una contraproposta on demanen recuperar les condicions laborals del 2008, mantenir la qualitat assistencial i algunes qüestions socials. Sobretot mantenir el nivell d'excel·lència que estem prestant com a assistència sanitària i que a ser possible que no sigui a costa dels sous dels treballadors. El comitè denuncia que els treballadors han perdut un 25% de poder adquisitiu, però asseguren que el problema és que es necessita una assignació pressupostària justa per la sanitat pública en general i pel Consorci en particular. Esperen que les protestes de l'hospital s'estenguin per altres centres sanitaris i que la pressió social aconsegueixi canvis. Sobre la reducció del 54,2% de les llistes d'espera quirúrgiques del Consorci durant el 2014, Leonard posa els números en quarantena. Hi ha tota una sèrie de criteris pels quals un pacient es considera que entra o no entra en la llista d'espera que són canviants i que en funció de com s'interpreta surten uns números o uns altres. Per tant, no és incorrecte, però és interpretable. El president del comitè d'empresa assegura que sense el compromís dels treballadors, la qualitat assistencial de la sanitat pública s'hauria ressentit molt més. La Fundació Prodis ha presentat una nova furgoneta que ha estat finançada per més de 500 donants. Els noms dels donants surten retolats al nou vehicle que fa servir el Centre Ocupacional Reina de la Pau, al Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa i a la llar residència per persones amb edat avançada Serra de l'Obac. Són els noms de les persones, entitats i col·lectius que han microfinançat la nova furgoneta de Prodis, la Furgo, com en diuen ells. Fa dies que ja circula pel carrer, però no ha estat fins aquest dijous que se n'ha fet la presentació oficial. L'adquisició de la furgoneta ha estat possible gràcies a les 500 microdonacions de 30 euros cadascuna que s'han ingressat al compte de l'entitat. La campanya la van iniciar al juny i en un mes i mig ja va arribar als 300 donants, tant vinculats a Prodis com ciutadans aliens a l'entitat que hi volien col·laborar. Els 500 mínims per poder fer efectiva la compra es va assolir el desembre. Amb aquesta campanya, Prodis ha renovat la furgoneta que fa servir el Centre Ocupacional Reina de la Pau, el Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa i a la llar residència per persones amb edat avançada Serra de l'Obac. La que tenien fins ara ja superava els 15 anys. Ara la campanya obre una segona fase per arribar al miler de donatius, la xifra que realment necessita per completar el pagament del vehicle. Els noms d'aquesta segona part de la campanya es retolaran a la part de la furgoneta que ara està en blanc. L'Ateneu Terrassenc ha acollit aquest dijous a la tarda una conferència que ha estat organitzada per Tubabo, grup africanista. La xerrada ha portat com a títol Ésser humà, imatge a l'Àfrica al sud del Sahara, cas dels Anamongo, República Democràtica del Congo. La conferència ha anat a càrrec de Jean Bosco Botxo, president d'Africat, Associació Africana i Catalana de Cooperació. Jean Bosco Botxo és professor de la Universitat Pompeu Fabra i disposa de diverses llicenciatures i diplomes relacionats amb les ciències polítiques. Ha desenvolupat treballs per a UNESCO de Catalunya i al Centre d'Estudis de les Tradicions de Saviesa, entre d'altres. També és autor de diverses publicacions, com ara Lugares Sagrados de África, Tener Poco Significa Morir, o Diàleg, Prevenció de Conflictes i Mediació a l'Àfrica Subsahariana. A continuació, tots els esports amb Joan Gutiérrez. Avui comença amb futbol, amb el partit que jugarà el Terrassa contra l'Ascó. Fins ara.
Bona nit. El Terrassa posarà a prova diumenge la solvència del líder, l'Ascó. Els de David Pirri, cinquens, no volen despenjar-se dels jocs de playoff d'ascens, que ara mateix estan a 3 punts, però no ho tindran fàcil contra un rival molt fora a casa seva. Les aspiracions del Terrassa Futbol Club per no despenjar-se perillosament del playoff d'ascens passen diumenge per aconseguir els 3 punts al camp del líder, l'Ascó. Els de David Pirri, cinquens a la classificació, han guanyat en confiança després de trencar la dinàmica negativa de resultats davant de la muntanyesa. La quarta posició, que ocupa ara mateix l'Europa, només està a 3 punts i els escapulats no tindran un partit fàcil contra un Masnou que vol seguir en la lluita per l'ascens. Però està clar que els agarencs han de sumar la segona victòria consecutiva davant dels de la Ribera d'Ebre per no mirar a tercers. L'Ascó, líder amb els mateixos 44 punts que la Pobla de Mafumet, ve de guanyar al camp del Cué, el Vilassar de Mar. Porta 9 partits invicta, amb un balanç de 6 victòries i 3 empats. A més, a casa seva només ha deixat escapar 6 punts, quan Rubí i Masnou es van emportar el triomf. L'equip de Miguel Rubio, a més, s'ha mostrat molt solvent en defensa al llarg de tot el campionat. Només ha encaixat 18 gols, el segon millor registre del grup, i posseeix el tercer millor atac amb un total de 32 dianes. Sí que es un equipo muy compacto, muy sólido defensivamente, en el que es difícil hacerle gol, y el que hacen ellos lo administra muy, muy, muy bien y tiene jugadores muy experimentados. Bueno, será un partido, pues bueno, yo creo que muy, muy, muy táctico, ¿no? Preveo que puede ser muy, muy, muy táctico basándome en su solidez defensiva y de equipo. Batanero, per sanció, i Matamala, sense tenir encara la fitxa federativa, són baixa. Xavier Bartomeu García dirigirà aquest partit, que començarà a les 12 del migdia i que es podrà seguir per la Ràdio Municipal de Terrassa. Després de posar dimecres el punt final a la darrera concentració que ha tingut lloc a Terrassa com a centre d'operacions, la selecció espanyola masculina d'hoquei i herba continuarà la setmana vinent la seva preparació pel preolímpic d'Argentina. El seleccionador Fred Sollez ha donat a conèixer la llista de 20 convocats, on ha inclòs 8 agarencs. Són els jugadors de l'Atlètic Jordi Carrera, Marc Sillés i Albert Beltrán, els de la Gara Quico Cortés i Vicenç Ruiz, Xavi Llonar del Polo i Sergi Enrique i Pau Quemada del Royal Daring i el Lluven de Bèlgica. La concentració tindrà lloc del 12 al 15 de febrer. S'han previst 3 partits amistosos amb Rússia, rival amb qui ja va coincidir en la fase de preparació del passat campionat del món. El primer serà el divendres 13 a les instal·lacions del Júnior. El dia següent l'escenari serà el Federatiu de Terrassa i el diumenge 15 l'Eduardo Dualde de Barcelona. Parlem d'hoquei sala. Dilluns informàvem dels títols aconseguits per l'equip femení del Club Deportiu Terrassa i pel masculí de la Gara al Campionat d'Espanya Juvenil. Ahir els seus clubs van retre un petit homenatge als seus campions. L'hegemonia garenca en la modalitat d'hoquei sala s'ha fet palesa aquest passat cap de setmana amb els títols del Campionat d'Espanya Juvenil per a Club Deportiu Terrassa i Egara. Aquest dijous al vespre, el Club de les Pedritges ha ofert una recepció a l'equip femení després de proclamar-se campió en la competició disputada a Santander. A més del president de l'entitat, Maria Lara, l'acte ha comptat amb la presència del regidor d'Esports, Alfredo Vega, i del president de la Federació Catalana d'Hoquei, Narcís Carrió. El conjunt d'Albert Bernades, que també es va endur el títol català de sala, es va proclamar campió d'Espanya en derrotar l'Atlètic a la final per 2-1. Paral·lelament, el Club Egara també ha volgut homenatjar l'equip masculí juvenil, que es va emportar el títol de campionat d'Espanya en la fase final disputada a les seves instal·lacions. Una competició molt treballada i que es va decidir en una disputada final davant el Club de Campo a la tanda dels shootouts. A més, Pol Gispert va rebre el premi a millor jugador del torneig i Pere Diborra va compartir guardó amb Arnau De Bruin, de l'Atlètic, com a màxim realitzador del campionat. A l'acte també hi eren presents l'equip juvenil femení, bronze al Campionat d'Espanya, i els equips B juvenils masculí femení, que es van endur el títol català. I un punt més d'hoquei sala, perquè l'Atlètic ha guanyat el primer partit de la fase de grups del Campionat d'Espanya absoluta masculina. La competició s'està fent a l'Hospitalet del Llobregat. En el debut d'aquest matí, els de Roger Pallarols han derrotat el Júnior de Sant Cugat per 4-9, i ara al descans, ara mateix, l'Atlètic perd 1-0 amb el San Pablo Valdeluz. I en waterpolo, aquesta tarda ha començat la Copa de la Reina a la piscina Pere Serrat de Barcelona. En la Natació Terrassa debutarà d'aquí uns minuts contra el Sant Andreu, però ja s'han disputat les altres 3 eliminatòries de quarts de final.
No hi ha hagut sorpreses i els dos primers classificats de la Lliga es veuran les cares en semifinals. El Sabadell ha superat el Mediterrani per 15-2 en aquestes imatges que estan veient, mentre que el Mataró ha hagut de suar més per passar ronda i ha derrotat el Dos Hermanes de Sevilla per 15-10. A l'altra part del quadre, el Rubí s'ha imposat al Madrid Moscardó per 12-10. Així doncs, les rubinenques serien el rival en semifinals o del Club Natació Terrassa o del Sant Andreu a semifinals. Recordem que aquesta segona semifinal serà demà a 6:45 de la tarda. La final es disputarà diumenge a les 11 del dematí. Esperem, Laura, que l'equip femení del Club Natació Terrassa pugui guanyar d'aquí uns minuts, d'aquí 12 minuts es disputa aquest partit de quarts de final. I recordem que demà el Club Natació Terrassa, el masculí, juga partit de Lliga contra el Concepción de Madrid a les 6 de la tarda a l'Àrea Olímpica, i la gran sorpresa, la gran novetat de la que ens alegrem des de Canal Terrassa i el Sabadell Esports és veure a Jordi Pérez. Es va lesionar en pretemporada, una greu lesió de genoll. Demà el tornarem a veure a l'aigua, que és el seu hàbitat natural, i el veurem jugant aquest partit contra el CUE, contra el Concepción de Madrid. Bona notícia. Bona notícia, que Daniela recuperi tots els efectius. Gràcies, i ens expliques dilluns. Dilluns us explico tot. Bon cap de setmana, Joan. Igualment, adéu. Una exposició al Centre Cultural mostra les publicacions i recorre la cuina de la Guerra Catalana. La mostra és un passeig gastronòmic per les revistes, llibres i publicacions de llibres dels anys 30, de la cuina de la Guerra Civil, com apunta el títol, així com dels principals cuiners, gastrònoms i difusors de la cultura culinària d'aquella època. Catalunya no només té un plat típic com d'altres països, sinó que té tota una cuina catalana. Així ho va explicar ja el 1928 el periodista i gastrònom Ferran Agulló, i que recull l'exposició Menús de guerra, cuina d'avantguarda i supervivència, una mostra que aquest dijous s'ha inaugurat al Centre Cultural. L'exposició és un passeig gastronòmic per les revistes, llibres i publicacions de llibres dels anys 30, de la cuina de la Guerra Civil, com apunta el títol, així com pels principals cuiners, gastrònoms i difusors de la cultura culinària de l'època. Reviu un moment històric, el de la Segona República, amb un àmbit molt peculiar com era el de la cuina. Per una banda, tenim la voluntat dels cuiners de fer una cuina creativa i moderna, que ha anat perdurant fins als nostres dies. Per l'altra banda, la preocupació que va existir de que això que feien els cuiners quedés reflexat, recollit, amb llibres. D'alguna manera hi ha uns punts de connexió amb aquella Terrassa d'aleshores, malauradament amb la Terrassa d'avui. No amb un gran percentatge, però trobem punts de connexió en aquells moments de guerra civil, en els quals també vull agrair a la gent del Museu de la Ciutat amb aquests itineraris, amb els quals des de Cultura també complementem aquesta exposició. No? La mostra estableix un paral·lelisme entre el moment de gran creativitat i capacitat que va viure la cuina de la Catalunya republicana amb la mirada nova i modernitzadora de la gastronomia actual. Durant els dos mesos que l'exposició s'estarà al Centre Cultural, s'ofereixen activitats complementàries com ara visites comentades i conferències, i d'aquí sortiran les rutes que s'organitzen pels diferents escenaris de la Guerra Civil a la ciutat. Els restaurants L'Art de Gaudí i La Trobada ofereixen plats inspirats amb les receptes que recull l'exposició. La mostra, coproduïda per la Fundació Antigues Caixes Catalanes, el BBVA i el Museu d'Història de Catalunya, és de caràcter itinerant i es podrà veure fins al mes d'abril. La seu d'Òmnium Cultural a Terrassa ha estat escenari aquest dijous a la tarda de la presentació de la biografia d'un dels personatges més destacats de la Terrassa del segle XVIII. Ens referim a Francesc Busquets i Mitjans, coronel d'infanteria i exiliat austriacista, el qual ha estat recordat en un acte organitzat de forma conjunta per Òmnium Cultural, el Centre d'Estudis Històrics de Terrassa, i Rafael Dalmau, editor. En la presentació de la biografia han participat l'autor de la mateixa, Jaume Berenguer, i l'historiador i editor Rafael Català i Dalmau.
Francesc Busquets i Mitjans va ser un dels personatges de la comarca més importants del segle XVIII. Era fill d'una família de propietaris benestants de Vall d'Oreix, però no pas l'hereu. A Camp Mitjans, a la perifèria rural de Terrassa, l'amo va morir sense descendència masculina i llavors es va dur a terme el casament entre Maria Mitjans, la pubilla de Camp Mitjans, i Francesc Busquets, amb el propòsit que es tirés endavant la gestió de la finca. Així comença l'explicació de la biografia presentada aquest dijous al Centre Cultural. Que moltes vegades ha estat a l'ombra i no sempre del 1714. Quan queda menys d'un mes per l'inici de la 34a edició del Festival de Jazz de Terrassa, ja es coneix la pràctica totalitat del programa que configura el Club de Jazz d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. Una seixantena de propostes entre concerts i activitats, a les quals ara cal afegir-hi novetats de darrera hora ja confirmades. Així, Ginger Baker, John Nemeth, Gabriel Amargant Quintet, Jordi Rossi Sextet i Janine Johnson se sumen al cartell de l'emblemàtic certamen musical de la nostra ciutat. Complirà de jazz tots els racons a Terrassa des de principis de març fins al 22 del mateix mes, quan es lliuri el guardó Jazz Terrassman. En el cas de Ginger Baker, el veterà bateria britànic serà l'encarregat d'inaugurar el festival a la Nova Jazzcava el 5 de març, amb un concert únic i en exclusiva a l'Estat espanyol. La Nova Jazzcava, l'Auditori del Centre Cultural, les places Vella i Catalunya i espais populars com ara el Parc de Vallparadís amb el Pícnic Jazz, el diumenge 15, en seran els escenaris. El programa sencer del Festival de Jazz es donarà a conèixer el dijous 19 de febrer. I aquesta nit, a la Nova Jazzcava, el músic i periodista Enric Carreras presenta el seu darrer treball, Presagis. Ho fa amb un espectacle artístic multidisciplinar on es projectaran audiovisuals, fotografia i pintura en directe. L'entrada és gratuïta. El polifacètic músic terrassenc Enric Carreras estava ultimant aquest matí els preparatius per la presentació del seu darrer disc, aquesta nit a la Nova Jazzcava. Es titula Presagis i està molt influenciat per bona part de la música New Age que l'ha marcat com Andreas Wallenweider, Paul Winter i Mike Oldfield. En aquest terreny, més allunyat del jazz, Carreras explora sonoritats eclèctiques i de vegades difícils d'etiquetar. És un exercici que m'agrada fer de tant en tant, no? Allunyar-me una mica del meu estil més habitual per fer altres coses diferents, i aquest és potser un disc més bucòlic, més melancòlic, més sinfònic i s'insereix més en aquest altre estil, no? Presagis és un disc amb moltes capes i difícil de portar al directe. Tot i així, aquesta nit a la Nova Jazzcava s'interpretaran alguns temes en clau minimalista amb la participació de la cantant Ayara Boskele i el guitarrista Roc Calvet. A més, hi haurà la projecció d'audiovisuals inspirats en el disc i les fotografies de Jairo Rodríguez, tot amb la pintura en directe improvisada d'Alfonso Cruz. I ens les hem empescat per que hi hagi diverses alternatives artístiques representades, no? Fotografia, pintura, vídeo, etc., no? Dansa... I, de fet, ens agrada molt aquest concepte de barrejar diferents coses i penso que és una mica diferent. De fet, ja fa temps que es fa, però és diferent del que havíem fet normalment, no? Presagis parla de l'enormitat de la naturalesa i de la supèrbia de la humanitat petita davant del cosmos. La terrassenca Mercè Paloma s'ha tornat a emportar un Premi Gaudí al millor vestuari. Després de fer-ho per Pa Negre, diumenge Paloma el va rebre per la seva feina Estela Cadente. Avui ens ha explicat com ha estat treballant aquesta pel·lícula i com veu el panorama cinematogràfic actual a Catalunya. Hem parlat amb la terrassenca Mercè Paloma, estilista que acaba de rebre un Premi Gaudí en reconeixement al vestuari de la pel·lícula Estela Cadente, de Lluís Miñarro. Amb una àmplia trajectòria en diverses disciplines artístiques, òpera, teatre i cinema, la dissenyadora reflexiona sobre la pel·lícula i sobre la situació de la cultura, però també sobre la seva feina i sobre la tasca de l'Acadèmia del Cinema Català. Procuro no esperar-me mai cap premi, la veritat. Ja, perquè et nominin ja és estupendo i és fantàstic i mira, si te'l donen bé i si no també. Estic molt contenta que m'hagin donat, però no tenia cap expectativa de que me'l donessin. Aquesta pel·lícula és una pel·lícula bastant especial. És molt d'autor,
El Minyarro tenia molt clar el tipus d'història que volia fer i jo crec que ho vaig entendre i vaig entrar molt i vam crear un món i crec que vaig fer un vestuari amb molt sentit dramatúrgic. És molt especial, és molt artística i alhora molt gamberra, no té... barreja diverses coses. I trobar aquest punt era difícil, però crec que el vam trobar. Aquest vestuari va ser com un bombó, com un petit premi per un figurinista, perquè és com podia ser molt bonic, podia ser de lluïment, podia... Bueno, sembla ser que ho ha estat, perquè m'han donat el premi, no? Però jo el vaig disfrutar molt, aquest vestuari. És una pel·lícula molt, molt de càmera, molt de pocs personatges, i llavors vaig poder treballar molt bé. Jo ho recordo com un procés molt agradable de fer. A vegades hi ha coses que... projectes que tot d'una t'encaixen bé a la teva manera de ser o de crear i aquest en va ser un. Jo ara començo a tenir una edat i des que tinc ús de rock amb aquest camp que vaig començar a treballar, sempre em falten recursos, absolutament sempre. Sempre et paguen menys del que t'haurien de pagar perquè, home, pensa que ja... Bueno, però això ho dirigirà el Manganito i això el Fulanito i això... Sempre hem estat en precari, de sempre. Clar, ara ja el precari és tan gran que realment és molt difícil. Vaja, tant que jo crec que viure del que s'està fent aquí és gaire impossible. Jo tinc la sort de tenir feina fora. Està molt bé que es donin premis i que es reconeixin la feina. No ho dic ara perquè me n'han donat un a mi, però en general està molt bé perquè... donen veu a molta gent que està fent unes feines molt bones que a vegades no la tindrien, no? Tenim moltes pel·lícules que van a molts festivals, que es mouen moltíssim i que aquí doncs, a vegades no se sap massa, però que aquí en aquest país hi ha molt talent, però molt. Només falta una miqueta de mitjans. I els Gaudí crec que estan molt bé. També em consta que ho fan amb pocs recursos, però... crec que ho estan fent molt bé. No deixem el món del cinema perquè el Cinema Catalunya recupera en sessió única Alien, el octavo passajero. La pel·lícula es projectarà demà dissabte a les 10 de la nit. Es tracta d'una còpia remasteritzada en alta definició, amb versió original subtitulada i amb un muntatge del director que incorpora algunes escenes inèdites. El Cinema Catalunya viurà aquest dissabte a la nit i en sessió única una de les grans obres mestres de la història del cinema dins dels gèneres de la ciència-ficció i el terror, Alien, el octavo passajero. Es tracta d'una còpia remasteritzada en alta definició, amb versió original subtitulada i amb un muntatge del director que incorpora algunes escenes inèdites. Alien va definir una nova manera d'entendre i veure la ciència-ficció i es va convertir per dret propi en una pel·lícula de culte. La història d'una missió intergalàctica que durant el seu retorn a la Terra s'atura en un planeta, alertada per un senyal d'auxili, és també terror en estat pur. Alien, el octavo passajero, va guanyar l'Oscar als millors efectes visuals i els premis a la millor fotografia i millors efectes especials en el Festival de Sant Sebastià, així com dos premis BAFTA. Alien va llançar la carrera de Sigourney Weaver com la tinent Ripley i va tenir tres seqüeles, dirigides respectivament per James Cameron, David Fincher i Jean-Pierre Jeunet. La pel·lícula es projectarà aquest dissabte a les 10 de la nit al Cinema Catalunya. Ens acomiadem aquí. Recordeu que teniu més notícies al terrassadigital.cat i també a través de les xarxes socials, a través del Facebook, del Twitter i del YouTube de Canal Terrassa. Gràcies per la vostra atenció. Ens tornem a veure dilluns i que acabeu de passar un bon cap de setmana. Que vagi molt bé.